La verdadera història d'en Papirus. El peix perdut al fons del mar. Capítol 2. El camí de tornada. En el capítol anterior, recordem que en Papirus, un peixet jove i inexpert, va decidir tornar sol cap a casa seva i el va suspendre una medusa rossenca que se'l va intentar menjar. Però l'aparició d'un jove cavallet de mar li va salvar la vida. Amb la fugida, en Papirus va arribar al fons del mar, on se n'adonà que no estava sol. El cavallet Rolling havia acudit a ajudar-lo. Bones, peixet, jo sóc en Rolling. T'he alliberat de la medusa. Però en Papirus restava amagat i en silenci, allà al fons del mar. Has d'anar més amb compte, El mar està ple de bèsties dolentes. Una mica més i no ho expliques. Va, surt! Sé que estàs aquí amagat. No tinguis por. El pobre peixet no es volia arriscar a sortir del fons del mar. Potser el cavallet de mar també volia menjar-se'l. Però si li havia salvat la vida, no podia ser dolent, no? I a més, no sabia com tornar cap a casa. Necessitava ajuda. Com sé que puc confiar en tu? Preguntà en Papirus. Jo t'he salvat la vida. Només vull ser amic teu. Però és que no et conec i la mare deia que si no coneixies algú no t'hi podies enfiar. Replicà el peixet així com atemorit. Quina por! Per confiar en algú, primer li has de donar l'oportunitat de conèixer-lo. Clar, home. És que així va començar la conversa. Trauria en Papirus del fons del mar i el portaria a començar un llarg viatge cap a casa seva, amb el seu nou company. Però hi havia un problema. Fugint de la medusa, havia donat moltes voltes i no s'havia fixat mai el camí de tornada cap a casa seva. El pobre sempre anava badant darrere la mama. Ell confiava plenament en ella i preferia distreure's amb els coralls i les deixalles dipositades a terra que parar atenció amb els detalls del camí per orientar-se cap a casa. Ara ja coneixes el fons del mar. Aquí hi va a parar tothom que no té on anar. Aquells que es deixen portar per la corrent acaben aquí, a la foscor absoluta. Anava explicant en Rolling mentre es dirigien a l'escola d'en Papirus. Fixa't bé amb tot el que rodeja aquest indret, per si algun dia tornes a caure per aquí. Fuig! Neda contracorrent, ja que sortir del fons del mar tot sol és quasi impossible, perquè hi ha la medusa. En Papirus escoltava i escoltava molt atent, però alhora també intentava estar atent per allà per on passaven. Les paraules sàvies d'en Rolling, el seu amic, el cavallet de mar, el tenien bocabadat. Per distreure el camí de tornada, doncs aquest, en Rolling, li va explicar una història d'un jove asiàtic que volia ser mestre de la vida i es dirigia a un monestir tibetà, on hi havia el gran mestre dels mestres. A l'entrar, aquest gran mestre li donà al jove aprenent una cullera i l'omplí d'oli. Seguidament li digué: Escolta, Papirus, que em coneixes? Has de recórrer tots els passadissos al temple, vigilant que no se't caigui cap gota de la cullera. Toca collons, això. Déu meu, quin repte. Al cap de 2 hores, el jove aprenent tornà cap al mestre i quasi bé no l'havia besat ni una gota d'oli. El gran mestre l'observà i li digué: Molt bé, Papirus, carai, qui ho diria? Ara parlem dels magistrals estàtues i de les cortines bordades perses i dels quadres de bellesa extraordinària que hi ha per tot el monestir. El jove aprenent havia estat tan pendent de no vessar l'oli de la cullera que no havia parat gens d'atenció a les meravelles del camí. Amb aquestes paraules, en Papirus, quan tornava cap a escola, va entendre com d'important és observar per on s'està nedant en cada moment, ja que el mar és molt més gran que un monestir tibetà. I fins aquí és tot. Us convidem la setmana vinent, de la mà d'Enric i Merci, al següent capítol de la veritable història d'en Papirus, el peixet perdut al fons del mar.